El convidat d'avui és de Portbou i ha vingut a explicar-nos la seva primera experiència al capdavant d'un llargmetratge. Ell és Aron Sánchez. Un aplaudiment. Hola. Bona nit, Aron. Molt de gust. Estem contents que estiguis aquí, eh? Jo també. Molt bé. Aviam, aclarim això. Ets director de cine? Estoy en ello. Vale. Estic en canvi, encara no, però a poc a poc. O sigui, ara mateix, em sembla, aquest estiu estàs rodant la teva primera pel·lícula, el teu primer llargmetratge, no? Així és, sí, sí. He gravat ara al juliol una petita part i d'aquí 2 setmanes, al setembre, començo a gravar el que queda de la pel·lícula. Doncs parla'ns una mica de tota l'experiència de la que seria fer un llargmetratge, des del principi fins, bueno, al final encara no ho saps, però... Encara no ho sé, no. Home, és un procés molt llarg, primer, que és recomanable a parts, perquè arriba moments de desesperació. Perdona, que et talli, però quan portes amb això ja? Vull dir, ara estàs rodant, però quan portes ja liat? 1 any i mig, més o menys, ja. Ara estem rodant i fa 1 any i mig, no tant, però gairebé 1 any i mig de preproducció. Escriure el guió, començar a buscar l'equip, buscar els actors, tot el càsting, han sigut molts mesos de càsting, i ara estem ja el que és producció, però ha costat, ha costat. Perquè ho hem de dir tot, vull dir, el guió també l'has fet tu, no? Així és, sí. La primera versió sí, a partir de la segona versió vaig agafar un guionista, un amic meu, en Joan Llago, i ell ha anat reescrivint i ajudant-me, perquè ell és d'això, jo no estic especialitzat en guió. O sigui, la idea parteix de tu, la idea original, llavors la primera versió del guió, llavors un guionista, un company t'ha ajudat, tot això també, suposo, pel que m'estàs dient, sense gaire pressupost, no? Amb molt poc pressupost. L'Ajuntament de Figueres em va donar una beca de 7.000 euros i amb això hem estat tirant, volíem aconseguir més diners, no ha sigut possible, o sigui, estem en una producció molt underground, però bueno, l'estem fent, que és el que interessa, estem tirant endavant. Hi ha coses que, degut al pressupost, s'han quedat enrere, algunes idees que hi havia, però l'essència de la pel·lícula continua endavant i aquí estem. Parlant d'especificacions tècniques, on rodeu? Amb què rodeu? Una mica... res, una pinzellada tècnica. Rodem gairebé tota la pel·lícula, un 70-80% de la pel·lícula són interiors, falsejant cotxes en moviment de nit. Això ho estem rodant a Barcelona, a una nau industrial que hem aconseguit, i els exteriors bàsicament són de Figueres i comarca. I això és el que acabem de fer ara, al setembre, la primera setmana serà exteriors. Tota la resta de la pel·lícula és a plató. Molt bé, i ara parlem ja de la pel·lícula pròpiament dita. Fes-nos 5 cèntims de què va... Ja ho sé que deu ser molt difícil per tu que l'has creat, diguéssim, definir-la, però pels espectadors que ens estan veient i que... Aviam si els deixes una mica amb les ganes de veure la pel·lícula. Vale, doncs a veure, la pel·lícula és una mena de road movie que succeeix tota de nit, són històries curtes. Una road movie, bueno, suposo que tothom sap el que és, no? Bueno, una road movie és una pel·lícula que succeeix tot en moviment dins de qualsevol tipus d'automòbil. En aquest cas, la meva pel·lícula principalment són cotxes, però bueno. Això és una road movie. Són 3 històries principals, independents entre elles, i alguna història petita, a mode com curtmetratges molt curtets, de 2 minuts, 3, per allà insertats enmig. A grandes rasgos, això és la pel·lícula. Quan tens previst acabar-la? Ara al setembre, no has dit, de rodar? Ara al setembre comencem a rodar, acabarem a finals de setembre, i la postproducció ens allargarem, jo crec, fins al gener. Si tot va bé, a finals de gener i febrer de l'any que ve estarà acabada la pel·lícula. I mira, ara m'acabo d'adonar que portem gairebé 5 minuts parlant de la pel·lícula i encara no hem dit el títol. Sí, el títol va costar molt trobar-lo, tot s'ha de dir. Vaig estar molts mesos sense títol. Ara de títol es diu Altres direccions. Altres direccions. Otras direcciones. Altres direccions, otras direcciones. Perquè en quin idioma està rodat? És bilingüe, majoritàriament en català, però bilingüe. Llavors depèn com, jo crec que es mourà més com Altres direccions, però sí, és Altres direccions, otras direcciones. Sí, sí. I bueno, i això. Bé, mira, ara ja hem fet publicitat, no? Està bé, sempre està bé. Sí, perquè a més som, com hem dit, és una producció molt petita i la qüestió de fer la pel·lícula és complicat, però la pots fer. Ens agrada que hagis vingut i que la gent que ens vegi també pugui saber de la pel·lícula aquesta. Clar, és això, una qüestió, la producció es pot fer, però sense distribució és difícil, i sobretot, saps? Quan estigui feta potser intentem buscar alguna distribuïdora, però si no sempre està bé internet, que és aquest gran mitjà que tenim tots. Sí, senyor. I mira, i si no trobo res, la podrem emetre per internet, segur, que tothom la pugui veure, i mitjançant vosaltres, més gent la podrà conèixer, aquesta pel·lícula. Aquí, a l'Extintor. Aquí, primícia ja, d'Aron Sánchez d'Altres direccions. Què t'anava a dir? Doncs m'agrada molt perquè has vingut aquí, has fet publicitat, bueno, publicitat no, has explicat una experiència molt interessant, però ja que tu et mous en el món del cine i que t'hi vols acabar dedicant, no, suposo? Sí, és doncs et faré una pregunta personal, així ja més, perquè et mullis una mica més. Com veus el món del cine? Bueno, el món del cine jo crec que
que estava això, en les coses com... Jo crec que dels últims 20 anys ha estat molt fluix. Crec que la tele, ara mateix, havia estat molt fluixa i la ficció a la televisió està pujant. I crec que és un medi interessantíssim. Grans sèries estan sortint per allà. Tot i això, últimament, de fet, una pel·li m'ha fet com tornar a agafar ganes del cinema, que és Batman, la segona part. Jo crec que és una gran pel·lícula, que és una pel·li entertainment, sense grans pretensions, però molt ben feta. Jo crec que si el cine continua per aquí, ens podem recuperar. Sí? Sí. Si no, tindrem la tele, que de moment està molt bé. Les ficcions de tele són genials ara mateix. Sí, sí. I encara més personal i més crític, el cine espanyol concretament. El cine espanyol, haig de reconèixer que miro poc, però és que perquè no em crida, primer, però el poc que veig, la veritat és que no m'agrada gaire. Especialment els grans noms del cinema espanyol, no és que m'atraïn gaire. No direm quins són, tothom sap qui són. I com a professional, diguéssim, a nivell de moure't per la indústria, com ho veus? Ho veig complicat, perquè som molts a Espanya i, com sabem, als Estats Units són molts, però hi ha molta indústria. Però aquí a Espanya som molts i indústria hi ha molt poca. I clar, jo crec que estem una mica saturats de gent. Però bueno, llavors tens l'opció que fa molta gent de ficar-se en una productora i anar escalant fins a poder fer alguna cosa, o el que estic fent jo, que és amb un parell de collons, mal dit. No, diguem-ho, clar, en català. És tirar endavant amb el que es pot i fer una pel·li com tu vols sense que ningú estigui darrere teu putejant-te. Que això, per una banda, està bé, no? Exacte, per una part està bé perquè ets totalment lliure, però per l'altra part, clar, si jo sé que aquesta pel·lícula tindrà una difusió X, que no és una difusió comercial normal, que potser sí, potser a algú li interessa, però que segurament es mouran cercles més petits. Cosa que, bueno, és negatiu perquè no trobo tanta gent, però bueno, mira, que la vulgui veure, la podrà veure. Perquè tu has estudiat cinema, no? Vaig estudiar cinema a Barcelona, al CEC, al Centre d'Estudis Cinematogràfics, i res, vaig acabar l'any passat i just em vaig acabar, de fet estava l'últim curs acabant-lo, ja m'han confirmat que han donat la beca i ja està, ja ho he enllaçat. O sigui, és el teu primer llarg, però tens una experiència ja com a... Tinc una experiència... en direcció, diguéssim. Sí, en curtmetratges sí, he fet uns quants curtmetratges, així, tots molt petitets. I va haver un que va agradar i que m'han mogut, va estar al Museu d'Empordà, d'allà se'n va anar a Madrid per una mena de... com es diu? Una exposició? Exposició itinerant, exacte. Va estar a Madrid, després em van informar que va arribar a Pontevedra, o sigui que mira, tinc un curt que, vull que no, s'ha mogut. Doncs t'anava a preguntar alguna altra cosa, però com que ja no me'n recordo... Bueno. No, alguna cosa més que vulguis dir? No, que res, que si, no sé, que és interessant fer una pel·lícula... Això, no, mira, ara t'anava a preguntar, ara me'n recordo. Hem parlat ja que és molt difícil i tal, però l'experiència què tal? Vull dir, així, a nivell personal. L'experiència, bé, té les dues parts, no? És molt gratificant, perquè veus que és el que tu estàs fent i quan ho estàs veient, el rodatge que vam fer al juliol, estàvem allà rodant de nit i anaves veient i era increïble. I, hòstia, per fi, després d'un any i mig, estic veient la meva pel·lícula. Per altra part, també és frustrant a vegades perquè veus que costa molt tirar alguna endavant amb tan poc pressupost. Però bueno, però com que es van compensant, mai acabes de... Doncs ens quedem amb aquesta idea, que és molt gratificant fer una cosa pels propis mitjans, no? Jo, és això, el que ressaltaria seria exactament això. Doncs quedem-nos amb aquesta idea positiva, de fer un llargmetratge de manera, com ha dit ell, underground. I ha sigut un plaer tenir-te aquí. Igualment, a mi, si tot va bé, quan estigui feta, per la següent temporada de l'Extintor, doncs vindré a presentar-la ja. Això espero. Amb imatges de la pel·li. Això espero, en tinc moltes ganes de veure-la. Per res. Doncs bona nit, Aaron Sánchez, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Un aplaudiment, sisplau. Adéu-siau.